I ara parlem de salut, com fem els dilluns, i d'un tema que aquí més que menys tots hem patit, que és l'ansietat. Es calcula que més o menys els casos de depressió i ansietat haurien pujat un 25% des de la pandèmia. I avui volem parlar amb l'Elisenda Mas, ja referent de benestar emocional i comunitari de l'equip d'atenció primària del centre, de l'Institut Català de la Salut. Bona tarda. Bona tarda. Què tal? Molt bé. Quan parlem d'ansietat, no sé si es pot explicar alguna cosa que ja no sapiguem tots, perquè mira que se'n parla molt d'ansietat. Ara se'n parla més perquè sembla que hi ha hagut un repunt, des de almenys en temps de pandèmia hi havia un repunt. No sé si ara tu la teva sensació és que continua aquest repunt, si ja teniu més casos que fa, no sé, que l'any passat o que fa dos anys. Bé, de fet, el que està passant ara és que les persones que fins ara han anat tirant bé amb l'ansietat, al final han acabat gastant les seves energies, no? I s'han vist, doncs, que ja no poden més, que al final, doncs, tota aquella energia que al principi posaven perquè vinga, hem sortit de la pandèmia, ara podem i hem de tirar endavant, doncs, a cop i volta s'acaba i ja no poden, no? Llavors comencen a aparèixer els símptomes d'ansietat, de depressió i d'altres patologies, no? Anem a intentar determinar o concretar què és això de l'ansietat? Sí, l'ansietat, com tu dius, no se li escapa gairebé a ningú. Tots en algun moment hem tingut ansietat, perquè de fet no és més que una reacció del nostre cos i de la nostra ment, no? L'ansietat és el que ens protegeix dels perills potencials i el que fa, doncs, que pensem d'una manera més directa sobre com podem resoldre, doncs, els problemes que tenim. Estem com en alerta sempre quan un està amb ansietat, i això, que pot semblar que sigui bo, no és bo, perquè fa que el cos, doncs, diguem que es tensi més a l'anessari, no? Es disparen efectes que no s'haurien de disparar en situacions normals, i per tant això provoca un esgotament. Ja veus que conec el tema. Sí, sí, molt bé, molt bé. Provoca un esgotament a mig i llarg termini, no? És a dir, l'ansietat prolongada durant molt de temps, un dia és un dia que tinc ansietat, però quan un té ansietat d'una forma més o menys regular durant molt de temps, això acaba generant amb uns símptomes que acaben sent incontrolables per la pròpia persona, no? Sí, acaben... Sí, exacte. Moltes vegades s'escapa de les mans. Llavors aquest és el moment en què hem de fer alguna cosa amb aquesta ansietat, perquè no podem viure sempre amb els símptomes. Com tu bé dius, un dia amb ansietat és perfectament normal, completament comprensible, però quan s'allarga amb el temps i fins i tot pot arribar a generar-los problemes per fer la nostra activitat diària, aquí és on hem d'intervenir, on hem de fer alguna cosa. El fotut de l'ansietat és que els símptomes són molts i diversos, no? És a dir, hi ha gent que pot tenir o que li surti perquè no dorm bé, o perquè té tremolors, o perquè es nota nerviosa, o té marejos, o... És a dir, hi ha una derivada de símptomes que això fa que el propi pacient a vegades s'espanti, no? Perquè pensa, ui, no sé què m'està passant, se me'n va el món de vista... Seré l'únic al que em passa això? I això genera més ansietat, la pròpia por a l'ansietat. Exacte, és un peix que es mossega la cua. Si tu comences a pensar en l'ansietat, generes encara més ansietat, perquè justament el que no vols és això, no? Però sí, sí, els símptomes, com bé dius, cada qual li poden aparèixer els seus, però normalment quan parles amb diversos pacients o persones, amics, amistats que poden tenir ansietat, sempre acabes trobant aquell punt comú de malestar en general, no? De no sé què em passa, però no estic bé, estic nerviós, no em concentro... Per tant, hi ha diferents tipus d'ansietat, però diguem-ne que les solucions acostumen a ser més o menys iguals per tothom, no? Depèn de cada persona, evidentment, depèn també del tipus d'ansietat, perquè el que coneixem tots com a ansietat és el trastorn per ansietat generalitzada, no? Però dintre dels trastorns d'ansietat podem trobar, per exemple, les fòbies, que evidentment s'han de tractar d'una altra manera, o el trastorn per estrès posttraumàtic, que també té una evolució molt diferent al que és l'ansietat. L'ansietat habitual, la que suposo que teniu més consultes, és l'ansietat per la feina. La generalitzada, sí. La generalitzada. Per la feina. Per la feina és una, o per problemes personals. Arrel de la pandèmia, per exemple, hem vist moltes persones que, com han tingut un tall en la seva vida, al tornar una altra vegada a gairebé començar de zero, els hi ha generat aquesta angoixa i, sobretot, la incertesa de, ostres, en qualsevol moment pot tornar a passar que la meva vida perdi una miqueta el rumb, no? I jo no sàpiga ben bé on soc.
Està clar que quan un arriba a uns nivells suficientment alts com perquè li dificulta el seu dia a dia, el que acostuma a fer el metge de capçalera és donar-te una medicació d'urgència. Però sí que està clar també que per resoldre l'ansietat d'arrel, doncs s'ha d'anar a l'arrel. Exacte. No? Segurament, perquè la medicació és un pagat que et prens per resoldre aquell moment d'urgència que tens, però l'ansietat és una feina com més a llarg recorregut per resoldre-la, no? I estic pensant en tècniques de meditació, relaxació, amb aquest tipus de qüestions. No sé, quines són les solucions que podríem donar o els consells que podem donar per evitar l'ansietat? Perquè normalment allò de treballar menys és difícil de complir. Sí, això és una mica difícil, no? Però potser podem treballar d'una altra manera. Quan parles amb les persones i te n'adones de quins són els seus horaris o quines són les seves costums, moltes vegades et diuen no, jo és que esmorzo qualsevol cosa davant de l'ordinador. Bueno, ostres, doncs potser això podries canviar-ho, no? Aquesta seria per exemple, una manera de canviar la dinàmica, no? Per exemple. O podries afegir doncs, el típic no? d'una alimentació sana equilibrada, exercici físic diari, sobretot, i mantingut en el temps, un son reparador, veure com els teus horaris poden variar per tal de trobar sempre algun moment de plaer per tu, perquè ens oblidem molt sovint de que és molt, molt, molt necessari trobar petits moments per nosaltres, encara que sigui al final del dia o encara que siguin uns minutets entre tasca i tasca, però per poder practicar l'autocura i bueno, pensar una miqueta en nosaltres mateixos i escoltar el nostre cos i la nostra ment, que té moltes coses a dir-nos. Què és el que creus que en general es fa pitjor? Que es fa pitjor. Sí, que fem pitjor, no? Perquè que si bé tothom acaba fent o cometent els mateixos errors, que potser un d'ells és justament aturar-se i tenir uns minuts per un mateix. Sí, això costa moltíssim. Perquè no tinc temps, no? No tinc temps. No tinc temps perquè l'autoexigència és altíssima. Rebem els inputs constants de que no podem fallar, de que no podem aturar-nos, perquè aturar-se o estirar-se al sofà 5 minuts doncs és una pèrdua de temps. Aquest és un dels... crec que és una de les dinàmiques que és més difícil de canviar, perquè tenim encara aquesta creença que està molt, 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 molt arrelada en nosaltres, no? I en la societat, de fet, perquè els inputs els rebem pràcticament de fora. I escoltar els altres i escoltar-nos a nosaltres mateixos també és una cosa que costa moltíssim, aquesta falta de comunicació. Per tant, comunicar-se, no? Explicar com se sent un, podria ser un pas important per a la gent que pateix ansietat. Sí, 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 compartir-ho amb altres, intentar fer una xarxa de suport doncs, àmplia per no sentir-te sol, practicar tècniques de relaxació que, encara que sigui uns minutets al dia, doncs, ajuden el cervell a fer un reset, aturar-se i poder afrontar la vida d'una manera diferent. No? És com allò de que si dos nens s'estan barallant, si en treus un i al cap d'uns minuts el tornes a posar a la situació, la baralla baixa, no? Doncs una mica és el mateix amb el nostre cap. Ens podem trobar en el cas que algú pateixi un atac d'ansietat, que aquí és on realment un es pot espantar perquè la sensació és que m'estic morint, sí. En molts casos, no? O moriré, sí. Tindré un atac de cor, no? Aquí què podem dir? Per començar, que, spoiler, no en moriràs, d'acord? No en moriràs d'un atac d'ansietat, no passa res. El primer, entendre que justament és un atac d'ansietat el que està passant, que efectivament no et moriràs. Intentar que, tant si ens passa a nosaltres o veiem que passa a una altra persona, que estiguem en un lloc tranquil, poder tancar els ulls, aïllar-nos al màxim del soroll ambiental, concentrar-nos molt en la respiració perquè sigui el més lenta possible, per exemple, doncs, comptant els segons. També desviar l'atenció, perquè com més prestem atenció als símptomes que tenim, més nerviosos ens posem, llavors més augmenta la crisi. Allò de la bossa per bufar, que és típic, això serveix d'alguna cosa? És simplement concentrar-se en respirar, per això serveix la bossa. Però pot servir també, per exemple, comptar de 100 a 0, o fer una taula de multiplicar, o concentrar-te, per exemple, doncs, si tens algun anell, o algun rellotge, alguna cosa per l'estil. O si estàs en una habitació, doncs centrar-te en el que estàs veient. Elisenda, què més? Alguna cosa que ens deixem? Clar, és que l'ansietat dona per molt, hauríem de fer-ho per capítol. Sí, l'ansietat gairebé donaria per una sèrie, sí, sí. Però sí que ara que parlaves de la respiració, sovint no prenem prou atenció a aquesta respiració, i quan tu deies això d'aturar-nos 5 minuts, a vegades passa simplement per això, no? Per seure en el sofà i concentrar-nos una mica en com estem respirant. Això ja serveix a vegades per desviar-nos d'aquell pensament que ens té aquí embargats i que ens provoca aquesta ansietat.
al cap i a la fi, l'intenció és trencar amb el cicle del pensament, no? Aquells pensaments rumiatius que ens estan envaint, tallar-los d'arrel amb algun pensament i concentrar-nos, per exemple, en la respiració, és una cosa que tenim tots a mà. Tots respirem, així que ens hi podem concentrar. Sí, i a vegades no ens n'adonem que quan estem ansiosos estem respirant com molt malament, molt ràpid, sí. I això encara ens provoca més taquicàrdia, no? I a vegades sí. Centrar-se i pensar i comptar fa que t'adonis que pots respirar molt més lent i que a poc et vas tranquil·litzant. Exacte. Amb una tècnica de relaxació, per exemple, el primer que notes és que baixa la teva freqüència. Elisenda Mas, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. De referent de benestar emocional i comunitari de l'equip d'atenció primària de Badalona Centre, de l'Institut Català de la Salut. Gràcies. Gràcies.